Bon dia. Bon dia. Era a la biblioteca de la Mercè, llegint un llibre de poemes de Costa i Llobera, quan de tot i volta he sentit un irreprimible entull. Un antull. Una casussa. Ah? Que tenc famera! Ah, fam. Això mateix. De manera que m'he dit a jo mateixa, una mica de quall fermentat bé farà el fet. I m'he desplaçat fins al seu establiment amb la intenció d'adquirir un dels seus productes lactis. Com diu? Formatge! Vull formatge! Ah, perdoni. Pensava que li molestava el volum de la música. No, per descomptat, jo gaudesc amb qualsevol manifestació terpsicorana. Com diu? Que m'agrada ballar! Posi'm una mica de formatge, sisplau. De quin tipus? Voldria una mica de Leicester roig, si és tan amable. Lamento dir-li que ara mateix s'ha acabat el Leicester roig. Bé, no passa res. Tenen Tilsit? Mai al cap de setmana. Ens suporta un fresc dilluns. Del país? Ho lamento. Winsor roig? Normalment li diria que sí, però la furgoneta s'ha espanyat. Stilton? Em sap greu. Gruyère? No. Galsberg? No. Lipton? No. Lancashire? No. Danesblau? No. Gloucester? No. Cheshire? No. Diniblo? No. Brie, Pau Salou, Roquefort, Savoyard, Sant Paulin, Pau de Champagne, Camembert? De fet, sí que tenim una mica de camembert, sí. Perfecte, posi'm una mica, per favor. Però és una mica tou. Ah, ja m'agrada tot. Potser sigui massa tou. Cap problema, cap problema. Posi'm una mica de fromage de la Villefranche qui s'appelle Camembert, s'il vous plaît. No sé si li agradarà tant tou. Encara que pareixi un excrement. Molt bé, com vostè digui. Un segon. Què passa? La moixa se l'ha pispat. El mos... La moixa. Edam, No. Ketlin, No. austríac fumat, No. sets d'herbi... No. Té formatge! Per descomptat, senyor. Això és una formatgeria. Tenim... No m'ho digui. Tinc debilitat per les endevinalles. Com vostè digui, senyor. Wensleydale. Sí, senyor. Perfecte. Posi'm una mica de Wensleydale, sisplau. Oh, perdoni, senyor. Pensava que es referia jo. El meu nom és Wensleydale. Mozzarella. No. Hipocrem. No. Fongua No. Txecoslovac d'ovella. No. Veneçolà de castor. Avui no. Molt bé. Provem amb un de fàcil. Cheddar. No és molt popular per aquí, senyor. I quin és el formatge més popular d'aquesta zona, si m'ho permet? Ilchester. No em digui. De debò. O és? Sí, senyor. El més venut. El nostre número 1. O és? Sí, senyor. Ilchester. De debò. Molt bé. Que tenen Ilchester? Vaig demanar tot esperant un no per resposta. Un segonet que ho miri. No. És una formatgeria un poc precària. La millor del barri. I què li fa pensar això? Que és molt neta. Certament no està pas contaminada de formatge. Encara no m'ha demanat per Limburger. És necessari. Podria ser. Molt bé. Té Limburger. No. Ja. Soc bastant optimista per demanar-ho. Té formatge del tipus que sigui? Per descomptat, senyor. Ara li repetiré la pregunta. Si em diu que no, l'assassinaré. Té formatge? No. Oh.